Hola! Jo sóc l'Ari. I jo sóc la Marta. I això és... No hi ha per teràpia? Ole! Ole! Bueno, veurem com surt el capítol d'avui. Per Però què? jo crec que estarà bé. Perquè comencem amb aquesta primícia. Perquè jo crec que serà una mica caòtic. Otra vez. Però bueno, què tal la setmana? Bé, molt bé, la veritat. Han estat festa major de Sant Andreu i porto un cansanci sobre que no puc. Que Normal. no puc. Normal. I això, és a dir, vam ballar aquest diumenge, no, a l'anterior. Sí, és a dir, jo crec que ho vam comentar. Sí, això sí. I llavors ara només... no, vaig tornar a ballar aquesta setmana. Si no parem de ballar. Perquè a l'embalat es fa també balls així, de l'escola i del cos de dansa i coses així. I molt caòtic. Literal, feia molt de temps que no sortia de festa i necessito una detox de 3 mesos mínim. Gràcies. Sol passar. Sí, estic molt cansada. Li deia al meu millor amic, al Sergi, en plan, Sergi, no puc més. I el Sergi en plan, Marta, tu pots. I jo, no, vull dormir. Bueno, jo ara penso en aquestes setmanes que són les setmanes per excel·lència on un no dorm. Sí, sí. Jo estava pensant, jo vull fer detox, la setmana vinent tinc tinc dinar de típic d'empresa. Sí. És que, clar, la gent parla molt de no, perquè els dinars de Nadal, no sé què, els dinars de Nadal comencen amb els d'empresa. El dissabte tinc amb l'esplai, tipus sopar de monitors, que és super awkward, perquè jo acabo d'entrar aquest any. Jo no veig cap problema. I estic en plan... Però sí, molts sopars. Com a tècnica d'aquest podcast, a vegades em ratllo per coses tècniques. Sí, em fa molta gràcia perquè em diu, Marta, no saps parlar al micro. Pots utilitzar... No t'he dit això, t'he No, dit però... parla-li directament, No, perquè diu- és unidireccional. I jo extrec, no sé parlar-li al micro, perquè no estic acostumada, i és veritat, i tens tota la... En plan, no ho has dit, però tens tota la raó. Que si no sembla super mean de com a... No, però Marta. que... No ho deia en aquest sentit, ho deia en el sentit de que... no sé... És a dir, vaig estar fent, perquè ja he començat a portar l'Instagram, he començat a tenir responsabilitats. I estava escoltant el podcast perquè vam tenir... Bueno, teníem coses atrasades. I l'Ari s'escolta superbé i jo... Sí. A mi em sap greu després editant perquè és com, és que literalment no puc fer res, ¿sabes? Perquè només hi ha un canal d'àudio, però... No, llavors m'ha dit, pots agafar-ho com si fos en plan un micro, però des del trípode, i jo no crec que pugui. És que, claro, és que vam arribar a explicar lo del Kleenex. No mare m'arriba a meva. explicar. Comença el caos, Al principi ens vam adonar que quan les dues agafàvem el micro sonava com un pitido horrible. Que de fet en algun moment se sent els primers capítols. Llavors, primer posàvem un Kleenex en un dels micros, que és com el que porta la Marta al primer capítol. Després en uns altres vaig posar com la meva diadema i més o menys feia la funció, però claro, tocaves una mica per fora d'aquella zona i ja feia el sorollet. Llavors vaig decidir comprar els trípodes. Llavors és quan la Marta de cop la seva veu feia ui. I cada capítol... Però perquè és normal, és a dir... Estàs fent una evolució. Sí, gràcies. Però cada capítol era com, Marta, pots parlar aquí? I jo, no! No, aquí. I jo, Aquí. Sí. Però bueno, és que... Sí, això és el que volia mencionar, com fa molts capítols i no ho vaig fer. Bàsicament aquest és un podcast com under construction, saps? En plan, s'està fent a poc. Sí. Perquè, per exemple, la Betty està fent les cortinetes que Dios sabe quan sortiran perquè té molta feina. Llavors són... O sigui, a poc anirà canviant i anirà millorant. I jo crec que serà
a mesura que passa aquesta primera temporada, saps? En plan, Sí. que jo sospito i espero que a partir de la segona, que bàsicament és la del curs que ve, el meu servei funciona per cursos. Però la del curs que ve és setembre o Claro, gener. setembre. En plan, nueva vida, nuevo podcast. No. Vale. Per mi els anys comencen... Bueno, van de setembre a juny i entremig hi ha com un... Saps? De juny a setembre pues, hi ha uns mesos que no De formen part de vacances. ningú any, saps? És com un vacío. Sí. Però això, a poc anirem millorant-lo. Sí, I ja està. i que ara quan... Perquè hem començat noves etapes... Bueno, no, Tu. jo he començat noves etapes. Ha sigut un caos. Mm. I la meva idea era Bueno, jo també poder Jo podríem seguir... dir també perquè m'he canviat de facultat de cop. És que Però jo faig ara la mateixa carrera. No, però ara estàs fent algo diferent, estàs provant polítiques i aquestes coses. Dret. Eso, perdó. Sí. No, tinc una assignatura de política. Sí, no? És a dir, m'he quedat en un moment en plan... Sí. A mi m'ha parlat l'Ari de polítiques. És que faig unes barreges estranyes. Tinc 3 de dret, una de política i una de sociologia. Perquè psico no t'ha interessat, no? És que no entrava dintre de la meva És broma. especialitat. No sé si hi havia alguna especialitat on podies fer psico. Crec que no. Jo tinc un company que va fer primer filo i ara està fent psico. Sí que hi ha un màster de llenguatge que juntant filologia i psicologia, Ah, vale, ja estic entenent per on anava. que és Cognitive Science and Language, Està molt guai, això. que és bàsicament com funcionen les IAs, per exemple. Uau! Sí. Llavors, en plan, si et vols dedicar a coses d'IAs, doncs està interessant aquest màster perquè... ¿Sabes? És com Sí. funcionen. O sigui, les IAs funcionen per llenguatges. Anyways, estic... Ja està, no passa Tecnicismos. res. Però sí, dintre de la meva carrera crec que ningú... A ver, madre mía, que temes más varios. T'he dit, ha començat, en quan has dit lo de... No sé què has dit al micro, he dit, comença el caos. Sí. Sí. A la meva carrera et pots graduar sense especialització, tipo, agafes Sí. les optatives que més t'agradin a quart i pues, te lo passes bien. Mhm. Amb especialització, tipo, les de sempre en plan metafísica, ètica, lògica, coses així. I després hi ha minors, que hi ha 4, no, hi ha 5, crec. Sí, que són aquestes que fas com o sigui, fas assignatures de filo i fas assignatures d'altres carreres. I per exemple, hi ha una que fan en plan clàssica, no sé què, llavors fan coses de filo antiga, però també van a filologia i a estudiar en grec. Sí, jo faig política, economia i dret. Llavors, Però pues, que guai, eso. no? És a dir... Tenim moltes opcions, la veritat. És que quart a filo és literalment catàlogo Sí, catàlogo abierto. obert. O sigui, és tot un curs d'optatives. El meu quart també va ser així, és a dir, jo tinc l'especialització de clínica en adults. Claro, però us heu d'especialitzar. No, pots no fer-ho. Ah, mira. Però sí que és veritat que... A veure, la meva idea era especialitzar-me en... Si havia de triar una de les dues, en adolescents i nens. I després podies fer la doble menció, que era d'adolescents, nens i adults. Però per l'Erasmus no vaig poder convalidar-me res de nens, només vaig fer com un mix i després havies de fer unes mínimes, que són 5, per poder obtenir la menció. I vaig aconseguir, en plan, un parell de clínica que anava amb adults i després, quan vaig tornar, vaig haver de fer la resta d'adults per poder tenir una menció. I que em va servir pel màster, perquè quan entres al clínic sanitari, la UAB crec que no, però la UB et compta la menció. Té sentit. Sí, no, clar, és a dir, té sentit. Primer et fan un examen, que és com... Damn! Sí, no et vaig explicar el meu d'esto del màster? Va ser un dramón. Quin pal. No t'ho vaig explicar? No. Doncs mira, ho puc explicar? Sí. Sí? Ho faig ràpid. Vale. És a dir, consisteix... Són 2 rondes.
vale? D'eliminatòries. Quin pal. Perquè jo vaig entrar a la UAB i em vaig presentar a totes, inclús a les privades, i la meva idea era no entrar a les privades perquè no vull gastar tants diners, gràcies. Està caro. Està molt car. La Blanquerna era 13.000 euros. És que sí. Molt heavy. Això és l'entrada d'un pis. Sí, molt heavy. Llavors, primer de tot, inclús a les privades et demanaven un mínim d'un 7. Estic fins a la polla de totes aquestes coses, te lo juro. Per poder, a mi em van dir, jo tenia un 7 amb 9 i em van dir, ai, tens molt bona mitja, si tens menys d'un 7 ens costa, pues, segurament es posa en la llista d'espera. I jo en plan, a mi a la carrera m'han dit que un 5 són 60 crèditos, a mi no m'han dit que ho necessitaria més endavant. És que literalment... I després, és que també passa amb els doctorats, perquè et diuen, és que hi ha molta poca gent que està fent doctorats i ens falten doctorants i no sé què, i després, és que si no tens un 8 de mitjana, pues claro, és que... Però això al màster, no? No, això el doctorat. No, però que has de tenir el 8 al màster. Ah, no, has de tenir-lo a tot. O sigui, et compta la mitjana de la carrera i el màster. Ah, però fa mitjana les dues. Sí, però claro, el màster compta menys perquè són menys crèdits. Necessito 0 amb 1. Solo necessito 0,1 per tenir un 8. Jo porto 4 anys de carrera tenint la mateixa mitjana. Què és? 7,4. I d'ahí no m'he movido. Està bé. M'he quedat ahí. Doncs això a les privades. I et feien una entrevista, lo típic quan vas a lo del treball, pues et feien això. I després a les públiques era primer fer, perquè eren 80 places i es van presentar 300 persones, 400. Dios mío. Sí, va ser un caos. Llavors havies de fer un examen i com eren 80 places, a la UAB, a la UB només feies examen i després et feia mitja amb tot. A la UAB, després, al 120 amb més nota de mitja entre l'examen i l'expedient, se'ls hi feia una entrevista que no servia per res perquè després comptava la mitja de tot, però era per descartar. Hi ha gent que va haver de fer una segona entrevista. Amb això ja t'ho dic tot. I després pues, feien ordre de prioritats i després de llista d'espera i així. És un caos. I la UB funciona per mèrits, per nivell d'anglès. Ah, també fa mitja nivell d'anglès. Tant a la UB com a la UAB. Però això crec que és amb tots els màsters ja, perquè jo els que m'he estat mirant també és com, si saps altres idiomes. Sí, literalment era la UB feia mitja de l'expedient, de les assignatures, de l'examen, de mèrits, d'haver tingut experiència a treballs o altres màsters o coses així. I després ja està, crec. Ens haurien de convalidar l'idioma només per haver viscut al Regne Unit. No, en sèrio, perquè és com... me toca la moral que hagi de fer l'advance quan vaig estar un puto any vivint allà, saps? Que, per exemple, l'speaking és com... ja està superat, saps el que vull dir? Enough. Anyway, és que... Ja, no sé. Quan m'hagi de presentar els màsters... O sigui, els que jo vull... Però tu tens first, no? Jo tinc first perquè a quart de l'ESO el vaig fer sense estudiar. Me'l vaig treure amb tota la patxorra. Per això, en plan, jo crec que si fas l'advance... Però és que em fa pal preparar l'examen aquest. Tampoc... Bueno... Sobretot perquè, o sigui, la gent... És que el nivell d'anglès d'aquests exàmens... O sigui, no el nivell, sinó la manera de parlar d'aquests exàmens... O sigui, la gent del Regne Unit no té tant de nivell parlant el seu propi idioma. No, en serio, es que nos piden unas cosas que madre mía. Però jo, bueno, és que, amb tot el carinyo, nosaltres també demanem molt. Bueno, d'idioma no tant, però a l'hora de donar la nacionalitat, jo vaig haver de fer un examen de nacionalitat, en plan, no jo, però una companya de feina i ens va deixar fer un examen així de prova. Bueno, et demanen història. No, història i coses en plan... Sí, però això és de tots els països. En plan, l'examen dels Estats Units és encara més xungo, Sí?
Jo crec que passava la meitat, perquè vaig tenir una època molt friqui amb els Estats Units. I jo volia ser americana, fins que vaig descobrir que no podia ser presidenta dels Estats Units perquè no havia nascut allà. Trist. Llavors, continuant amb el caos, vols algú dir més? No, jo és que només anava a explicar que vaig anar a la torre a aquest pont. Ala, que xulo, explica-ho. No, és que poc més, vaig anar 2 dies amb la Melanie. La Melanie surt a cada capítol. Melanie. La Si tot va bé, és que depèn dels dies que tu pugis a la torre. Però si tot va bé, en el capítol del 8 de gener, el meu cumple, ala, que xulo! sortirà la Melanie. Ara podem fer un podcast a la torre. No, és el que... O sigui, no era una pregunta, ho havia assumit ja. Sí, jo puc pujar menys el... Clar, és que aquesta gent és molt graciosa, perquè jo faig una enquesta a WhatsApp, en plan, vale... Primer dic, és que no sé... qui voldria pujar? Escolta'm. Tots. Sí, posen, sí, vull pujar. Però... I després poso, vale, podeu anar contestant aquesta en plan, no cal que sigui segur, en plan, només per anar veient més o menys quin és el quòrum, quins dies pugem, quins dies baixem, i contesten 2 persones. A la meva defensa estic esperant a 2 amics que tornin d'Erasmus. Bueno, d'Erasmus. Una està fent el màster allà i l'altra persona sí està d'Erasmus. I els vull veure. I tornen el 20 i el 19. Llavors, vull gestionar dies que quedarem aquelles persones i llavors no sé quins dies pujaré a la torre. Claro, però ponem-me algo, en plan, més o menys. Més no o lo menys. sé. Més o menys. Vale. Tipo, el 30 estàs allà? Sí. Vale, pues ja està. Pues El veureu a la 30. Melanie. Però vols sortir al podcast? Però no l'he preguntat, però segur que sí. La Melanie s'ha apuntat tot. És molt graciós perquè quan surt al meu canal de YouTube, sempre, quan la gravo fa. Ai, sí, és molt Melanie. Sempre. Llavors jo crec que sí, almenys per saludar. En Jo plan, crec que sí. aquesta és la persona de la que sempre parlem. Aquesta és la persona. Jo crec que sí. A veure, no ho sé. Primer de tot, consentiment. I després... Claro. I No, si després s'enxitxa veiem. tot, perquè li Sí. vaig dir que volia escriure un llibre i em va dir, si vols posar el meu nom, a mi és igual. Jo, pues posa el teu nom. El seu nom, a agraïments o ha escrit el llibre amb tu? No, és que és una cosa amb entrevistes. Ah, vale. Llavors pues, va dir, no, en plan, no cal que posis noia 22 anys. En plan. La Melanie del podcast. Sí. Posa pots això, posar el meu si nom. us plau. Si escrius un llibre, serà amb aquest podcast sent meravellós. Has de posar Melanie, la del podcast. La Melanie, la Marta està manifesting. Sí, perquè m'has fet fer els goals del 2024 i jo a les... Que no, que això és el següent capítol. No, però t'he explicat el meu dia a dia. Jo a les 8 del matí escrivint el que volia. En plan... Dit això... Passem al tema del capítol. Sí. Nenes, em fa molta il·lusió. Sí, és que el Nadal és la meva època preferida. És que el meu dia preferit de l'any és Sant Jordi, la meva festivitat preferida és Nadal i la meva estació preferida és l'estiu. Llavors, clar, és complicat. L'estiu no et pega. És que a la primavera em poso malalta. Però jo pensava que eres autumn girl. Jo soc bastant Nena, és que estic confusing perquè a mi no m'agrada gens el fred, però claro, és que aquest any no ha fet fred, llavors no ho sé. A mi m'agrada l'otoño. Però en general m'agrada l'estiu perquè estic calentita. O sigui, és que jo prefereixo suar a passar fred. Jo no. Però perquè em poso malalta, o sigui, el meu cos no tira. Jo em poso més malalta a l'estiu que a l'hivern. Perquè suo, dormo en pilotes i és normal. I així em passa. Jo és que dormo en manta, A l'estiu? Jo sempre. Sempre. Que sí, que jo... Bueno, és que m'agrada molt el calor. Bueno, ara que fa fred, encenc l'estufa, perquè és molt graciosa. Bueno, abans de començar a parlar del tema del capítol. A la meva casa hi ha calefacció a tot el pis, menys a la meva habitació. Què vol dir? Que si no poso la calefacció jo, fot una rasca impressionant. Llavors pues, jo tinc una estufa i jo encenc l'estufa
I després entren a la meva habitació i em diuen ai, però és que fa molta calor a la teva habitació. En March és això, morir-me de fred. No fa tant... És que, bueno, a vegades... Madre mia, l'altre dia també. És veritat que a vegades em passa una mica amb l'estufa, però és que a la que l'apago 20 minuts ja fa fred. Jo no puc. Anyways, al capítol d'avui anem a parlar de cançons nadalenques. Yay! Sí. Fa molta il·lusió perquè m'agrada molt el Nadal. I a mi també. Molt guai. m'agraden molt les cançons nadalenques. Així que jo he pensat anar fent com progressiu. Vale. Llavors començarem amb cançons que ens agraden molt de Nadal, però que no són com tan conegudes. Vale. Uala. Jo he portat 2 només. Vale, quines són les teves? És que... Vale, la primera és una d'un grup que es diu R5, que per qui no ho sàpiga, el Ross Lynch... Crash de l'Ari Sí, tota la seva és que puta vida. Sí, per això em fa il·lusió. O sigui, aquesta cançó és d'un àlbum de Disney Channel que va fer un any amb estrelles de Disney Channel fent cançons de Nadal com originals. En sèrio? Sí. Wow. Llavors, per qui no ho sàpiga, el noiet que fa d'Austin Moon a Austin i Ali es diu Ross Lynch. És el meu primer crush de tota la història, en plan obsessionada. L'he vist en directe 3 vegades. No, l'he vist en concert 3 vegades. L'he vist 4 vegades, l'he abraçat 3 vegades. Sí, però abrazos pagados, Jo vaig pagar mi tangrita allí des del principi, o sigui, a mi em va donar igual tot. Sí, obsessionada. I diu, com has abraçat aquesta persona? Bueno, aquest noiet té un grup amb els seus germans, que tots comencen per R, llavors es diuen R5. Ara aquest grup ja no existeix, ara ha fet un grup amb un dels germans, i es diuen R2. Driving Era, no, Driving Era, però és molt graciós, perquè llavors se'n van de tour, i claro, com que necessiten un bajista, com que necessiten un teclista, com que... Pues van los hermanos. O sea, I el mateix. I són els mateixos. Anyways, R5, no sé quin any va ser això, va participar en aquest àlbum de Nadal i van fer una cançó que es diu Christmas is Coming. Llavors, és com que se m'oblida aquesta cançó i quan me la poso, hi ha una part del meu cervell que s'encén i se'n recorda tota la lletra. Oh, oh, Christmas is coming. Ah, que xulo. Llavors aquesta cançó em fa molta il·lusió perquè és que me l'estimo, el Ross Lynch. Sí, aquesta és la primera cançó que he portat. M'agrada. I la segona, o sigui, és una cançó de Nadal, però no és com la típica cançó que posaries en un sopar de Nadal. Vale. Es diu Merry Christmas, Kiss My Ass. I m'agrada moltíssim. És un grup que es diu All Time Low, Vale. típic rock, punk, pop. Però saps rock, però no és rock duro, però és rock. Bueno, All Time Low, tipus Blink-182, Vale. tipus Fall Out Boy. I pues és molt xula la cançó. O sigui, és molt xula. Llavors arriba el moment... O sigui, és com que parla d'una ruptura, en plan de que vam estar junts a l'estiu i ara pues, m'has fastidiat com bàsicament el Nadal perquè... Crec que sí, quina és? Perquè m'has abandonat, saps? Llavors diu Merry Christmas, Kiss My Ass. Però a mi m'agrada molt All Time Low, també els he vist en directe 2 vegades. No, 2? Sí, 2 vegades. I la cançó és molt xula. Jo la poso per Nadal igualment. Jo no dic res. A mi me da igual todo. I ja està, aquestes eren les 2 cançons que he portat, poc conegudes de Nadal. A mi m'agrada una que és una que vam fer al col·le. Comença malament. És una bona font de coneixement. Sí, la de cançons de Nadal. Shake out the happiness, it's Christmas time. Shake it up... No. Shake it up era una sèrie. No, però Shake up the happiness o algo així. Està molt guai. Està guai. Nice. Nice. I ja està, perquè anava a dir una altra,
però és en català, però jo considero que aquí és molt coneguda, però potser en comparació amb altres cançons que són top, no està, però no crec que estigui en aquesta categoria. Igual és la cançó de la que volia parlar jo també. És Quan somrius? No. Ah. No. Quina és? La de la pegatina. La d'ara és Nadal, ja estic content. Ah, sí. Però Però crec que aquesta és famosa perquè va haver un any que TV3 la va utilitzar com a cançó de Nadal. És que és molt guai. I llavors a mi cada m'agrada 2x3 moltíssim. sortia a la tele. És superguai, a mi m'encanta la pegatina i ahir vaig dir Tu saps quina és la cançó de la pegatina d'Olivia? No. Vale. És que jo de la pegatina em sé lo bàsic. Lloveré, lloveré. Però Olivia és molt coneguda. Pues hi ha una nena que es diu Olivia i tothom li canta la de Detallets. Claro. I l'altre dia un company de feina va cantar Olivia salió del infierno i jo, t'adoro. És a dir, sí. És que la dels tiets és molt maca. És que la de la I pegatina el primer és molt cop guai. que la vaig escoltar, la dels tiets... És superxula, és superbonica, a mi m'encanta moltíssim, però la de la pegatina és otro rollo. Completament. Pots continuar amb el teu top. És que era la meva indignació. No, no era un Continua. top. O sigui, ara volia mencionar, així com molt per sobre, com les meves dues cançons preferides de Nadal, perquè sóc una basic bitch. Estic embracing la meva fase de noia blanca, ja parlarem en un capítol, però com que sóc una basic bitch, les meves cançons preferides de Nadal sempre han estat All I Want for Christmas is You, Of course. perquè jo l'estic cantant sincerament tot l'any, Sí, Tot jo li faig l'any. els coros. però ja la canto massivament a partir de l'1 de novembre, considero que ja és apropiat, quan s'ha acabat Halloween. I l'altra cançó és Quan somrius. Ah. Que és... No saps quina és? Sí, quan somrius content de veure... És que em sembla tan maca, però tan maca, tan maca, tan És maca. Nadal. El meu cor, quan somrius content de veure. I això ens porta a parlar del tema principal del que volíem parlar. I és que Quan somrius és d'un àlbum que es va treure el 2000, que es deia... Espera, que m'ho he apuntat, Altres cançons de Nadal, ojo, també amb el títol, que era un recopilatori de diversos artistes fent cançons de Nadal. I avui, o sigui, és que anem apurades, perquè quasi que no hem acabat d'escoltar l'àlbum, És que, no, ja ha començat malament el caos. Ho explico ràpid. Jo pensava que es referia al disc de la Marató. I jo venia escoltant el disc de la Marató de TV3. Sí. Avui, dia 12 de desembre, Ui, és el ha cumpleaños. sortit el nou Altres cançons de Nadal, que és Nadal Mix 2023, produïda pels Tiets, que bàsicament participa tot Dios. No conec la meitat de penya, jo sincerament, perquè són del panorama urbà, i pues jo conec pues, com els A mi m'agrada basics. la cançó de Figa Flowers. Figa Flower. Jaleo nadalenc. Sí. La del carbó, perquè fan referència a plats bruts i és bastant graciós. Boníssim contingut. Boníssim contingut. Sí. En general, a veure, podem anar escoltant com després una nona. No sé què. Hi ha un cringe Nadal. Baixa. Cringemas, del Del 3K. Triquei. Participa tot Dios. O sea, jo només conec, perquè sóc una basic bitch, a Saxeni, Maria Hein, Lluc, qui més hi ha? 31 Fan, Musca, Flashy Ice Cream, Triquei, Figa Flower, Doctor Chen, senyor Chen, sempre li dic Doctor Chen, pobre senyor. Senyor Chen, que és com el que treballa amb el Lil Dami, i els Tiets. El de Tiets també m'agrada molt. Llavors, és un moment històric, gent. Tornem a tenir un àlbum de Nadal en català. Aleshores, quines vibres t'ha donat a tu, en general? És que a mi m'ha fet molta gràcia, sincerament. És que era com molt random.
Sí. perquè potser escoltava Cringemas Sí. i després posava la següent i era com super lenta, que és la del tio no sé què. I jo, És que hi ha dos del tio. una que s'anava pel monte. Hi ha tio d'ofici i el tio no vol cagar. Crec que era el tio no vol cagar. Perquè ven un jaleo nadalenc, coses així en plan, i de sobte, i jo, vale, I like you, have a cupcake, però avisa'm. És a dir, A mi em fa molta gràcia perquè la meitat d'aquestes cançons no les posaria en un sopar de Nadal, tipus amb la família, ¿sabes? no, hi ha No. alguna. I també em fa gràcia perquè és que em veig les pròximes 4 setmanes, en plan que tu vagis a Razmataz i t'estigui sonant una d'aquestes cançons, perquè hi ha algunes cançons Estan molt com bé. molt de fiesta. Quina era? Calendari d'advent. Farem un listening d'un en un, però, o sigui, posarem Sí, jo és el que he fet. un segon de visionat i opinarem. Literal és el que he fet aquest matí quan he arribat, perquè m'he És quedat que així són i dic, 17 cançons, Sí, la Marta quan ha entrat per la porta i m'ha I jo dit, no super- trobava l'àlbum, i jo... jo supercontenta perquè pensava que anava a parlar de supermercat de tiets de la marató. Que també podem... O sigui, ara quan acabem de parlar una mica d'aquest àlbum, podem parlar de l'àlbum de la Marató, perquè Està molt guai. és que no sé quan surt, però hauria de sortir ja. no, ja perquè ha sortit, però la no ha sortit Marató en... ha a sortit en físic. l'Spotify. Ah, amigue. Bueno, comencem. Una cançó del Chico, no sé qui ets, que es diu Merry Christmas. Escoltem. Té vibe de típica cançó de Nadal. Sí, no, però aquest... O sigui, està bé, però... Un 7. Sí. Els donem nota, Un vale. 7 sòlido. Un 7. En plan, està bé, no No repetiria. em sorprèn. És una mica el vibe que m'esperava. No, però està bé, està Però- guai. És a dir, no... Un 7 no és mala nota, cony, Un és la 7 meva està mitjana superbé. de la uni. La meva també. Calendari d'Advent, aquesta m'ha agradat, la veritat. Tiro més endavant. M'agrada. Tu creus que ens xaparien aquesta gent per No, copyright? si jo són crec, 3 jo crec segons, que no catalans no ens xaparan. M'agrada. Un 8. Aquesta és una de les cançons que jo per mi igual, o sigui, pot sonar a Razmataz i a Polo. O sigui, Sí. Sí, o sigui, és que després puja. Ah, sí. Ala, que guai, no? És aquesta? Sí, aquesta està molt xula. L'altra també, però no l'he escoltat tant. És d'un punyau de gent que no conec, en plan, en Matu, Dani Six, Izkik, Kit, ui, Cashlo. Bueno, Em sap greu per la mispronunciation. No us conec, però boníssim contingut. molt guai. Següent cançó és Aquest any seré millor de Saxeni. Això és el que sempre diem, però no és veritat. Saxeni em fa molta gràcia perquè es diuen així perquè quan van fer el grup pues, estaven estudiant el Saxeni democràtic. En sèrio? Sí, M'encanta. I només Ja per teniu això punts, per els això. adoro. Ara m'agrada. M'agrada. Aquesta està guai. Aquesta és cançó que posaria jo, per exemple, en el cotxe de camí cap a la torre. Sí, o d'aixecar-te pel matí. Sí. En plan de... Bueno, és que aixecar-te pel matí, amore, és que ens aixequem amb una ressaca sempre. No a la torre, dic, de normal. Ah. Ai. Sí, un 8. Jo li dono. Vale. Ok. Peus gelats. Ah, aquesta m'ha agradat. És de Maria G... No. M'encanta perquè l'Ària ha començat en plan molt poc es posaria. Ella. No, aquesta també. Aquesta també. Maria Hein, Lluc i Galgo Lento. Vinga. Era més lentita aquesta, crec. Espera, tira més endavant. Ai, m'agrada. M'agrada la vibe.
Aquesta també és per conduir, És per... Aquesta és per estudiar. És per... Dios. Estàs fent un treball tan tranquil·lament, I tu? chill. I és que jo soc molt així, per estudiar. Un 7 li poso. No, jo un 7 i mig. Un 7,75. Sí, un 7 i mig, sí. Un 7 i mig. Sí. 7,75. Nice. Nice. Good job. Vull el meu regal de Martigo. Martigo. Se mea sola. Pilla la broma, Aquesta sí que sonaria a rap. M'agrada. Veus? Aquesta cançó no la pots posar en un sopar de Nadal. Vull menjar... És que... Menjar-te fins les 4 potser amb els avis no els hi senta bé. I dius, neu-les, carinyo, neu-les. Sí, perquè diu en plan, vull que arribi la nit, no sé què... És la típica Vull de menjar-te... Raz. Sí, sí, aquesta sonaria ras, amore. Però està molt bé, a mi m'agrada. Li poso un 8. Sí, sí. La posarem a la torre. Vull menjar-te fins a les 4... Sí. No hi haurà ni una parella que tanya la torre, però sí. Tu i el Rulai? No, perquè no puja el Pau. Ah, vale. M'he quedat en plan... Què? No, no. Jo estic bé. A la meva parella. Vale. Jo no tinc. Continuem. Carbó. Ah, aquesta és un 10. Aquesta És boníssima. és que no, només pel fet d'utilitzar plats bruts. És un 10, és un 11. Hòstia, que sad. Hola, que bona! És un 12. Un 12. Ets un 12. Un 12 perquè té plus per catalanitat. Sí, és un 25. Fum, fum, fum. Perdó, havia de fer la broma. Sí, aquesta cançó és de Q, Calaguer, IMAX i Roots. Roots, Galaguer. Plus per catalanitat. Ho he fet molt bé. Pare Noel a la deriva. Ai, sí, aquest el conec, aquest senyor. Soc un bohemio. Ala, que sí! És el de... Tan famós s'ha fet Soc un bohemio? Sí, tia. Ai, aquest home és meravellós. Jo sí l'Arnau, no? No sé, jo només conec Soc un bohemio. És l'Arnau. Pues... Es diu Arnau, Pot crec. ser, pot ser. Que va fer el curs de monitor amb el David. Me puto harto. Que sí! Jo a aquest home l'he saludat i li he dit m'encanta el teu disc. Per això estava flipant. Què? Que sí! És a dir, Nenes, tenim que és contactes. de Sant Andreu. Nenes, tenim contactes. Crec, Què? no és de... Sí, és un rosset així amb rínxols. No? És que, no, sincerament, no sé les Vale, pintes vaig que a té aquest buscar. senyor. Ai, Dios. Tu ves dient. Vale, es diu Pare Noel a la deriva. És que jo diria que aquesta cançó és Mira, molt... el David... Me harto. Tan Nena- famós. S'ha fet... Jo vaig sentir el seu Nena, primer sí. disc quan va sortir, que el va produir ell, i estava amb el curs de monis, i... Ai, jo no. Buenos días. Bueno, jo no vaig fer el curs de moni, estava amb el David, i m'ho va explicar el David, i jo vaig escoltar el seu primer disc. Espera, Era va fer el curs de monis amb el David? Sí, clar, t'ho estic dient. És salesiano? Sí! Què? Crec que és de... No diré d'on és. Però sí. De Sant Andreu no és, però me'l vaig trobar de festa major de Sant Andreu Me fa uns harto. anys. Però fa com 3 anys o així. Me O 4. Sí! Nenes, que els salesians estem a tot arreu. Buah, pues Don un Bosco. disc, el primer disc, ara escoltaré més. El primer disc em va encantar, perquè era una passada, el va autoproduir ell, És crec, que crec que no estaré bé la resta del podcast. perquè he conegut a Soc un bohemio. Tenim contactes a l'escena és- musical catalana. És sí. una passada aquest tio. És a dir, a mi m'encanta. Hola! Que guai! És un 11 només perquè és ell.
Jo diria que aquesta cançó és molt Soc un bohemio. Ja està. Sí, super. Si t'agrada cançons lentes, boniques, té unes lletres que són una passada. És una passada aquest home. Ja està. És salesiano, gent. Es diu Arnau, crec. Com es diu? No ho sé. Crec que es diu Arnau. Fort. Continua. Buenos días. Buenos días. Disculpe. Uau. Seguim. Sí, jo vaig a buscar si es diu Arnau. Ja és per curiositat. Jo crec que es diu Arnau. És que poca broma amb els salesianos. Jo conec gent dels salesianos que coneix a la Clara Chia. Uau. Que és la mateixa persona que coneix el nòvio de la Juliana. Uau. Jo només conec... O sigui, estem tots connectats. Gent. Saps de les que faltaven? Sí. Una de les cantants treballava amb mi. Jo conec Ja de les al·lèrgiques al pol·len. La Emma, la guitarrista, anava amb mi a judo i a guitarra perquè és del meu col·le. Sí. I la Maria Moreno, que també és dels salesianos, va a classe amb una altra de les al·lèrgiques. O sigui... Mare meva, això no és sèrio. O sigui, literalment, la puta secta. Que graciós. Vale. Després de descobrir que la secta, com sempre, té contactes a tot arreu, li dic secta amb carinyo, vull dir, jo porto molt de temps formant part. És una broma interna, vale, gent? No us ho prengueu en sèrio, si us plau. Següent cançó es diu Tio d'ofici. Aquesta és la que va molt lenta. Ah, no. Aquesta sí que és més cançó de Nadal. Però sobre típica cançó de Nadal catalana. M'agrada. Ai, aquesta és molt xula. Un 9. Un 9. Aquesta sí que es pot posar amb la família. Només, o sigui... Em fa molta gràcia aquesta. Jo vaig néixer en aquest bosc, però cada any em segresteu. Ja conec les vostres formes. Immaculada Concepció. És molt guai, és molt guai. És Immaculada Concepció perquè la gent va per la Immaculada a buscar el tio? Crec que sí. Però aquesta tradició és nova. El meu tio sempre ha estat a la terrassa. Aquesta tradició és teva. Sí. Aquest no és el tio, eh? Aquest és un tio que vaig comprar jo per la meva classe, a l'ESO. També vaig comprar un arbre i com ho vaig comprar tot jo, ho tinc jo. Efectivament, té sentit. Sí. Però ara és el tio del podcast. Sí. De fet, aquest tio està sempre a la meva habitació perquè em sap greu guardar-lo perquè és tan chiquito. És molt mono. Llavors sempre està en algun lloc, encara que sigui agost. Anyways, Rafa Nadal. Aquesta l'he sentida. Aquesta havia de ser bona per excel·lència perquè és 31 fam, Musca i Flashy Ice Cream. Que a mi Flashy Ice Cream m'agraden molt. I 31 fam, bueno, és que què podem dir dels 31 fam? Boníssim. També és dels Roots i la Greta. També la posaria per conduir, sincerament. Però jo li poso un 8, Bueno, està bé. En popular opinion, no m'encanta la Musca. Uau. M'agraden algunes cançons, però no m'encanta... O sigui, és que hi ha gent molt loca, per la Musca. A tu t'agrada? No saps qui és? No l'he sentit És la germana mai. de la Batgial. Sí. Sé qui és, sé algunes cançons, però crec que si l'he sentit no relaciono cap cançó amb ella. Soc més de Batgial. Jo crec que sí que jo, la bona vida jo crec que l'he escoltat. Segurament, és a dir, segur que té bones cançons i segur que si l'escolto, però no he fet expressament. Soc de Batgial, no et mentiré. Jo és que crec que no m'agrada la seva manera de cantar. Però ara sentint-la m'ha agradat, és a dir... No... Però la seva manera de cantar és bastant com la de la Batgial. Però la gràcia de la Batgial és que és la seva manera de cantar.
És completament unpopular opinion, no... Don't come after me després d'això, sisplau. No, O sigui, cada un té les seves opinions, vale? No a tothom li té que agradar el mateix. Jo la música l'he de sentir. Ara pel que he sentit no em desagrada. Després, la següent cançó és de Anisu. Que graciós. Ja ha arribat el Nadal. Coño. Never gonna give you... Perdó. Sí era, eh? Never gonna give you up. Never gonna let you... Mare meva. A veure, tiro més endavant, a veure. Està bé. Li posaria un 6, o sea... En plan, està... No, jo més bona. No, però vull dir... Per l'entrada. Turu. En plan, està bé, però tampoc li veig el... Buah, quina novetat, saps? A mi I m'agrada. tampoc la ballaria moltíssim. Jo poso un 7,5. I un 6, amores. Em sap greu. En Niso. Aprecio al principi. Turu. De Massa Viu, les llums de Nadal. A veure, il·lumina'm. Ja pot estar bé. Ho has pillat? M'agrada moltíssim. M'agrada moltíssim. Jo necessito cançons lentes a vegades. M'agrada, està guai. A veure, més endavant. Coño, ja no és lenta. Però és una mica la vibe d'una que he dit, de típica que jo em posaria per estudiar. Sí. M'agrada. Jo anava a dir, me la posava pel cotxe, eh? Sí, però jo no tinc cotxe. Després, Senyor Triquell. Ai, aquesta m'agrada molt. Cringe mas. M'agrada. Però és molt triquell, aquesta d'esta. Sí, és triquell. És molt triquell. Consum... Està fent una crítica social, Sí. Però li poso molt bona nota, li poso un 8,5-9. Uau! A mi és que el triquell m'agrada molt. Li anava a posar un 7,5. Podem variar de notes, no passa Sí. res. Figaflaua! Ui, aquesta és un 11. Jaleo nadalenc. És que l'he sentit abans i m'ha fet molta gràcia. És molt... És rumbero, eh? És molt gat rumbero, això. Oh! A veure, més endavant. Aquesta m'agrada molt. Admiro moltíssim la gent que sap fer el ventilador. Amb la M'agrada molt, guitarra. això. Que és aquest. Tururururu. Madre mía. Madre mía. M'agrada molt. És molt bona nota. La veritat. Unpopular opinion. No t'agrada Figaflaues? No. M'agraden les cançons de Figaflower, però no m'agrada la veu del cantant. Saps que està graduat en filosofia? Es veu que Això són 11 punts. vam coincidir a la facultat en algun punt perquè em va sortir i vaig veure els anys que ha fet la carrera i dic, conyo, és que quan jo vaig començar ella estava a tercer, quart. Però no m'agrada la teva veu. A veure, no, però és un altre cop, pues, opinió personal. S'ha de debatir. Que m'ho passo molt bé en els concerts i m'agrada la seva música, però no m'agrada la seva veu. Bueno, està bé. Bueno, cada un... Em cancel·laran després d'aquest capítol. Bueno, sábado noche. No és broma que fa poc una noia em va dir he vist que tens un podcast. No, he vist que tens YouTube. Encara no t'han cancel·lat? I jo no tinc tants seguidors com perquè em cancel·li. Ui, what? Quina fe, no? En tu? No per mi, sinó com a concepte de que vale, cancel·len estava a tothom. flipant, No. Si no s'ha vist ningú vídeo. No crec que sigui contingut per cancel·lar-te, però bueno. Ja, és veritat, és que els meus vídeos de YouTube tampoc he arribat a dir On res. més que em ens puguin poden cancel·lar és aquí. Que, sí, jo tinc una por d'això. L'Ària l'altre dia. Pots Ja te borrar digo. això? Que he dit en Em va aquest fer capítol. editar tot el capítol de... Perquè havia fet un comentari, és a dir, una broma que no m'agradava. I em feia sentir molt malament i vaig escriure-li en plan, Ari, sisplau. Jo exportant el vídeo, ella
Pots borrar això? I jo menys mal que portava 2% d'exportació, perquè arribo a portar... És que tarda 5 hores. 5 hores en exportar-se. Dic, arribo a portar 4 hores aquí esperant que s'exporti i me'n mato. Anyways, Boom Boom Fighters i Kokaj P? Kokaj... No sé com es diu això. Kuka? Kokaj. Anyways, P. el tio no vol cagar. Sempre caga a Sant Gervasi. És una crítica social. El tio... Sempre deixa regals a Gràcia. La casa dos graus mai no es pot suportar i el tio deixa regals a les cases de Sarrià. Poques vegades que... M'encanta. Uau. M'encanta. És una crítica social, amores. Uala. No sé si m'agrada o em sento ofesa. El perquè gorro jo vermell... visc literalment al costat de la Prospe i de la Trini. El gordo vermell només pel que té terrat, si no hi ha moni, el tio no vol cagar. Dios, m'encanta. El pare està malalt i l'ha de cuidar Melchor, Gaspar i Baltasar. Això de ser classista ja n'hi ha prou, ja s'ha acabat. Hola, m'encanta. Un 24. Dios. És que començat i ens hem quedat en plan, uau. Se l'han sacado, eh? S'ha quedat a gust. S'han quedat molt a gust i enhorabona, la veritat. Sí, sí. Com et sents vivint a Sagrada Família? Jo ja fa temps que m'he examinat els meus privilegis, no passa res. Em sembla bé, és a dir... Una ha de saber el seu context. Pa què mentir? Sí. Si és Nadal, de Ferran Palau i Senyor Chen. M'encanta. Vibe de Soc un bohemio, eh? Està molt bé. Home, ens agrada una cançó lentita, eh? Sí. M'agrada. Està Sí. bé, està bé. Un 9. Set i mig. No li hem posat nota al tio no vol cagar, però és que Un 24. m'he quedat... És M'he un- quedat és un petufacta. 32. Mare meva, M'ha deixat... És que quan ha dit la Trini jo... Consideres que el tio vol cagar a Sant Andreu? Sí, tio vol cagar. Bueno, Però en general... cagaria a alguna zona de Sant Andreu. Ja. Depèn de quina zona de Sant Andreu cagaria. No ho sé. Cagaria poquet, també t'ho dic. Cagaria en plan, faria una cagadeta en plan... Suficient. Bueno, aquesta és la típica discussió, no?, cada any. Clar, jo sempre m'he plantejat això als nens petits. Quan veuen que el seu amic té 4 cases de pinipon i la Nintendo Switch i l'altre té una Nancy i ja està. Ja, o sigui... A veure... Ja. També, amb el que diré potser, depèn del context on tu has estat, més o menys va la part tot. Del teu cercle. Perquè tu vius en un context sociocultural Claro. que és molt diferent. És a dir, jo no esperaré rebre el mateix per Nadal que algú de Sarrià. No, jo tampoc. Però la gent de Sarrià es mou per uns contextos Claro. que Però és que pot haver-hi hi ha gent pot haver-hi pobra, més desnivell. a Sarrià. No, clar, pot haver-hi, és el que estic dient, no tot. Pot haver-hi diferents contextos i alguna vegada tu trobes i tu vius i te n'adones o
Sí, no sigui per nivell econòmic, sinó de vegades per celebrar festivitats. Hi ha famílies que no acostumen a celebrar tant un Nadal i fer tant context de regals o coses així. Ja, no sé. És com que és d'aprendre. quan creixes no entens... O sea, jo no entenc com els nens no pensen més. Però sí que... O sea, claro, jo me recordo de converses amb els meus amics en plan... No, és que jo no faig Papa Noel, jo només faig Reis. És com... Bueno, però també... I no sospitàvem. Ja, sí. Sí, perquè això ja no depèn del context, en plan... No, perquè tu et caga de tant en tant. És a dir, jo entenia que... Clar, jo, per exemple, tampoc et dic una cosa, jo el cagatiu no me'l creia. Jo sí, Jo no. Jo parlava amb el tio. Jo el cagatiu no me'l creia, però jo tenia, per exemple, en plan, a casa meva no es celebra el tió, perquè els meus pares són de Castilla-La Manxa. I no passa res, és a dir... És espanyola. Bueno, són contextos diferents. I jo entenia que a casa meva no cagava el tió i a casa de la meva amiga sí cagava el tió. Igual que entenia que Papà Noel, justament perquè el senyor tió havia cagat, a casa de la meva amiga li portava coses a la meva amiga. Ens ha deixat tocades aquesta cançó. No, és en plan... Sí. Sí. No hi ha cap problema. Vale, queden 2 cançons ja. Sí. De Tropico, Javito, Boom Boom Fighters. Ara tinc por, perquè Boom Boom Fighters són els del tio no vol cagar. Es diu Falta el teu nom. Hòstia! Quin Com canvi. parli d'algú que l'ha palmat. Sisplau, para. I només puc pensar-te. Tanco els ulls i crec que sento la teva veu. Ja fa temps que ets lluny i que no et veig per casa, però et sento dins meu. A qui es refereix? Que no sé si està parlant. Em fotré a bramar, Espero que parli d'una ruptura. Sí. És que no sé si està parlant d'una ruptura O d'algú que s'ha o d'algú que mort. s'ha mort. És Ai. m'agrada moltíssim, em sembla superbonica, li posaria un 42, t'ho juro. Sí. És a dir, em sembla preciosa, però pareu ja. És com... Para, calla. S'ha mort algú. S'ha mort algú. Mare meva, Pareu ja. Veus com havíem de patir amb els Boom Boom Fighters aquests? Hola, què s'ha mort? Igual és una ruptura i ho estem pensant molt malament. S'ha mort algú. Bueno, Seguirem les seves passes. Ja, és que aquesta S'ha mort algú. Bueno, està al mateix nivell que Jo Mai Mai de la cançó aquella. Saps quina et dic? O una cançó que no hauries d'escoltar mai perquè et trencarà el cor en 10.000 pedacitos. Bueno, ara sí, l'última cançó dels Tiets, Sisplau. els senyors que han muntat tota aquesta gresca. La millor època de l'any. Meravellós. Un 20. Ai, un 100. Que més tiets m'agrada moltíssim. Perquè avui diem bon Nadal, les joquetes a l'entrada. Aquesta sí que es pot posar en un sopar de Nadal. Sí, aquesta sí. Sí, bueno, ja està. Aquest Quina és la teva preferida? Hòstia. Crec que calendari d'advent perquè és l'única que m'he descarregat. Jo crec que Carbó i... És que falta el teu nom, és molt maco. Falta el teu nom. És que anava a dir Carbó i falta el teu nom. Uau, no sabia que acabaria així emocionalment. Ens han destruït.
Qui són aquests capullos? Els Boom Boom Fighters, tio. Boom Fighters. Primer cop que els escolto i, bueno, Suficient. i jo ara ja no estic bé. Boom Fighters. Boom Boom. Boom. Mare meva. Mare meva, no estic bé. El tio no vol cagar. Amb O, no? El tio no vol cagar és una cançó que van treure el 2022 i ara l'han posat en aquest àlbum també. Bon màrqueting. Bueno, i aquest ha estat el nostre nou àlbum de Nadal català. Sí. Bé, bé. Sí, acabo de fer-me fan de Boom Boom Fighters. En plan, l'àlbum del 2000 està bé, però és veritat que ja necessitàvem una renovada. Gràcies, tiets, per aquests àlbums, la veritat. Gràcies, M'agrada tiets. molt. No sé fer-ho. Ai, sí. Bueno, Ens ha quedat molt llarg. portem una hora, però jo crec que podem fer el... Has portat el test? Sí. Podem fer. Nens, més endavant intentarem que siguin més curts, jo ho prometo. La Marta estrena avui la seva secció de tests. Quin personatge de Pastoret series o quin personatge català de Nadal series? Què vols fer? Català de Nadal. Vull que hi hagi l'opció de poder ser un tio. Jo vull ser la Isabel de Pastorets. Let's start! Me'l fas a mi? Sí. Oh my God. Què és el que més t'agrada al Nadal? Les llumetes, la il·lusió dels més petits, passar temps amb la família. Les llumetes, perquè ja no tenim més... O sigui, ja no hi ha petits a la família. Quin postre prefereixes? Torrons, polvorons o panetone? Torrons. Què és el que menys t'agrada al Nadal? Comprar regals, rebre regals, els compromisos familiars. És que m'agrada tot. Però si havies de triar un? M'agrada molt fer regals, però no m'agrada comprar-los perquè veig com la meva compta bancària baixa. Comprar regals. Fan. De l'1 al 10, quant t'agrada decorar l'arbre de Nadal? 1 al 4, 5, 7, 8, 10. 8, 8 i 10. 10, sí. Quin adjectiu et descriu millor? Divertida, creatiu, treballadora? No sé, Diego, tu. Jo treballadora et posaria. Què t'agrada fer amb els amics durant les vacances de Nadal? Sortir de festa, anar a dinar o sopar junts o viatjar? Diré sopar i dinar junts perquè això és el que fem a la torre. També Bueno, sortim de viatgem a festa, però Però dintre. però no, o sea, jo sortir de festa ho veig més en plan partidat de discotec, però ja és com xileo. Quin és el teu dia del Nadal preferit? Sant Esteve, Cap d'Any o Nit de Reis? Bof. Cap d'Any? Vinga, quin personatge ets? Ojalà siguis el tio, t'ho juro. Oh, ets el tio! Dios! Dios! Mira que ho he dit, Dic. Vull que hi hagi Ets l'opció el de tio poder de ser el tio. Nadal. T'agrada la màgia i fer feliç a les persones que estimes. Toma, Que fantasia. toma. Soc el tio. Vols que el faci jo? Va, Vinga. o fem el de pastorets. Aquest mateix, m'és igual. És d'adolescents. És a la pàgina web d'adolescents.cat. Sí. Sí, no et mentiré. Let's start. Sí. Què és el que més t'agrada del Nadal? Les llumetes, la il·lusió dels més petits o passar temps amb la família? Passar temps amb la família. Les llumetes molen. Quin també. postre prefereixes? Torrons, polvorons o panetone? Els torrons. Què és el que menys t'agrada del Nadal? Comprar regals, rebre regals, els compromisos familiars.
compromisos familiars no tinc. Sí, jo tampoc. Comprar regals. De l'1 al 10, quan t'agrada decorar l'arbre de Nadal? 5-7. Quin adjectiu et descriu millor? Treballadora. Jo? Jo crec que sí. Jo no treballo res. No em coneixes. Tens un bullet journal, tothom que tingui L'he un bullet. deixat. Nena, jo també. Sí. Com vulguis, el que vulguis. Què has posat? Treballadora. Em posarà, sortirà el tio, Què t'agrada fer amb els amics durant les vacances de Nadal? Sortir de festa, anar a dinar, a sopar junts, viatjar. Dinar, sopar. Quin és el teu dia de Nadal preferit? Sant Esteve, Cap d'Any o nit de Reis? Jo nit de Reis, crec. Oh my gosh. Oh my... Ets el tio! Se veia venir. Som el tio, per això està aquí, no hi ha res millor que et representi. Cookie. Vols fer pastorets? A ver. O Va, deixem sí. per- No. Fem pastorets. Let's talk! També és d'adolescents. Uau! És que... Aquí transparència, no passa res. perquè bueno, són dels pocs... Només faltaria tenir a la Marta inventant-se tests. Són dels pocs tests en català que hi ha, la veritat. Efectivament. Creus que ets una persona amb les coses clares? Si molt, depèn. Sí, bé, no, no. Depèn. Depèn. Què t'agrada més fer amb els amics i amigues? Sortir de festa, tenir converses profundes, menjar i riure. Menjar i riure? O converses profundes? No, menjar i riure. Perdó. Tria un element. Aigua, aire, foc, terra. Foc. Tens vibe. O terra. És que soc terra, soc capricorn, és tierra. Sí, és que et veia molt terra, no sé per què. Creus en el... o foc, també. Creus en el destí? Només tinc clar que tot depèn de mi. Sí, crec que tot està escrit. No ho sé, no penso aquestes coses. No. No? No. No ho sé, no penso en aquestes coses. Només tinc clar que de tot depèn de És mi. que no crec que tot depengui de mi, però no hi ha un destí. O sigui, no crec en el destí. No ho sé, no penso aquestes coses. No, és que sí que penso aquestes coses, soc filòsofa. Només tinc clar que tot Sí. depèn de mi. Vale. No m'estava quedant clar la resposta. Tria un color, blau, vermell o groc. Vermell. Quan hi ha un menjar que t'encanta, ho sento, però agafo tot el que pugui, encara que... Sí. Sí. Soc la que es menja l'última patata i sense cap mena de vergonya. Dius gaires paraulotes? Sí, moltíssimes, joder, intento no fer-ho, no m'agrada, no ho sé, normal, no? Però sí que a vegades m'invento paraules sense voler. Sí, l'última. I dic moltes. Un teu amic o amiga t'està posant molt nerviós, com reacciones? Li dic que pari, no m'ho puc callar, aguanto i escolto, tots tenim les nostres escoltes, desconnecto i me'n vaig al meu món, que sí està millor. Pot ser que desconnecti. Me dissocio. Bueno. A veure què ets. Ets Satanàs. Toma! Ets una persona directa i amb les coses clares. De fet, les tens tan clares que quan tens un objectiu ho fas tot per perseguir-ho. Ara bé, intenta centrar-te tant en tu mateixa perquè pots passar per alt que vius amb altres persones i les pots acabar ferint. Una altra de les coses bones que et defineixen, la diversió infernal. T'agrada la festa, les bromes, el menjar, dormir, en definitiva, tots els plaers terrenals de la vida. Estàs d'acord? Sí. Sí, no? Bastant, sí. I ja està. Ara tu. Sí. Ok, let's go. Ai, no sé què em sortirà. Potser em torna a sortir Satanàs com a tu. Ei, hi ha dos Som la Satanàs. mateixa persona. Som la mateixa persona. No, no ho sé. Let's start. Creus que ets una persona amb les coses clares? No. No, sí, no. Aquesta resposta. No. No. Què t'agrada més fer amb els amics i amigues? Sortir de festa, tenir converses profundes, menjar i riure. Menjar i riure. Triar un element. L'aigua. Yo soy muy agua. Soy Piscis.
Creus en el destí? Jo sí. En plan, no 100% de que les coses estan escrites, però crec que trobes moments perquè passaran, depèn de quines coses. En plan, sí crec. Jo sóc una mica rara perquè crec en la serendípia, però no en el destí. Té Què sentit? és la serendípia? Casualitats que porten... No, veus, perquè són casualitats. Casualitats que porten a algú gran. Però és que jo crec que aquestes petites casualitats a vegades estan posades per alguna cosa. I si fossis cristià, diries que Perquè aquestes Déu casualitats és la providència, amors. Tria un color. El blau. Quan hi ha menjar que t'encanta, ho sento, però agafo tot el que pugui, encara que algú en tingui menys. El comparteixo amb tot És que jo depèn. el somio i el desitjo en tot moment. El somio i el desitjo en tot moment. Dius gaires paraulotes? Sí, moltes. Joder. Un teu amic o amiga t'està posant molt nerviós. T'has dit desconnecto també. Desconnecto, l'intento escoltar, perquè per desgràcia la meva carrera ha fet que això. Llavors l'aguantes i l'escoltes o desconnectes? Desconnecto. Ens dissociem, amics. A veure qui ets. Ets el rovelló. La innocència... No! La innocència... Ai, literalment ets tu, eh? El rovelló. La innocència et defineix, ets una persona alegre i divertida i ets capaç de contagiar els altres d'un bon rotllo. Tu flueixes per la vida i no et preocupes massa pel futur. Massa mal? No, és massa pel futur. Confies en que les coses sempre acabaran sortint bé. Ara bé, vigila perquè al món hi ha dimonis i els àngels no sempre hi seran per rescatar-te. Hola, Betty! Soc el rovelló i l'Àries el satanàs. Què opines d'això? Vols saludar? Gravar? Sí, estem fent un test. Hem comentat tot l'àlbum de Nadal És dels molt heavy, tiets. La Betty s'acaba de despertar. No, fa mitja hora que estic mirant Instagram. No he anat a classe. Hola. Hola, Betty. Jo he rebut un missatge mentre estàvem fent el podcast que deia algo així en plan endivina un soc. Uau! I jo he pensat, claro, anàvem fent el podcast i mentrestant jo anava pensant en plan, no, mierda, es pot estar aquesta senyora. I he pensat, ja sé on està. Està al seu llit. Segur, però és que segur. O sigui, no sé per què, però ho sabíem. Pues això. No t'he contestat perquè estava fent coses, saps? Però així està. És Ja el està. capítol per la setmana que ve. Sí. Sobre cançons de Nadal. No, No, si si ja hem n'hem acabat. Bueno, nois. No. Esperem que us hagi agradat. Comenteu-vos quina és la vostra cançó preferida del nou àlbum dels... Bueno, és que dic el Dels àlbum dels tiets. tiets, però és el Megamix Nadalenc 2023. Molt heavy, Betty, l'has d'escoltar. Esperem que us hagi agradat. Seguiu-nos a Spotify, Instagram i YouTube. Donem-nos les 5 estrelletes a Spotify i like al YouTube. Sí. I, pues eso, dieu-nos per on vulgueu. Jo, gent, de veritat, que us deixo capsetes a Spotify perquè comenteu alguna cosa i no em comenteu res. Quina és la vostra? Què? Tu tampoc comentes, eh? Hola! Hola! En fi, ens estan fent bullying. Sí. Que tingueu bones festes. Adéu.